segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Senyor alcalde, Mussu ha deixat. Podeu presentar i presentar el vilatge? Molt bé, bueno, aquí és un poblet petit de la comarca de la Cerdanya, tenim 400 habitants i quan Arenys de Munt va arrencar del referèndum per la independència, bé, ens vam moure i vam determinar que teníem que participar-hi. I realment ens hem trobat que avui, 13 de desembre, estem fent un referèndum i una participació important que ja està superant en aquest moment les eleccions que es van fer per Europa últimament, o sigui, hi ha més percentatge i bueno, estem contents perquè bueno, és una feta d'aconseguir, no hi ha cap més poble ni a Cerdanya ni a l'Alt Urgell que hagi fet res, doncs aleshores creiem que estem molt joiosos i molt contents de que es desenvolupi un acte important com aquest, i si encara que tots els partits polítics espanyols diuen que no és vinculant, ja ho veurem. Hauran de tenir en compte la gent que ha votat i hauran de pensar a mirar què han de fer. No es pot acabar així com si no hagués fet res. El moviment no és municipalista, no és de polítics, sinó que és el poble que diu que fa el referèndum. Jo actuo com a persona en aquest moment a dintre del referèndum, perquè els alcaldes no hi podem participar com a alcaldes, vol dir que és un moviment estrictament del poble. Escoltat, la carrera Agustí Manau va devenir famós aquí perquè és aquell carrer que ha rebut el lloc on se fa aquell referèndum. Bé, no sé si serà famós, és el nom d'un bolvirenc de fa molts anys, però és que el govern espanyol va posar traves, va posar problemes a que es poguéssim cedir des de l'Ajuntament un local per fer les eleccions. Aleshores és un lloc privat que ens han deixat per poder-ho fer, perquè si no en un poble tan petit i el fred que fa avui, si el fem aquí al mig de la plaça haguérem quedat gelats. Aleshores vam determinar que tenia que ser una cosa privada, una cosa particular, i ho hem fet aquí. I tenim calefacció i cabem i és còmode, doncs visca el local del carrer Agustí Manau. Balbi, explica'm la situació geogràfica d'aquest vilatge. Sí. Això està a prop de Puigcerdà, 4 quilòmetres, per tant estem al costat de la frontera, molt a prop de Brumadam, de la Quingueta, i bé, és un poble que era molt agrícola fins fa molt pocs anys, però amb la revolució de la gent que surt de la ciutat i necessita passar els caps de setmana, doncs és un dels pobles més importants turístics de la Cerdanya, que hi tenim quasi 800 cases, que pràcticament les tenim sempre tancades, però en definitiva paguen impostos, que és el que va bé pel poble i fa que puguem fer moltes obres. La plaça aquesta que estem ara la vam inaugurar ara fa un any i estem fent tot el poble nou gràcies a les urbanitzacions que clar, són pobles morts però que no hi viu ningú perquè només vivim del turisme, vull dir, pràcticament l'agricultura se'n va gràcies a la Comunitat Europea i la globalització s'acaba, llavors quasi bé no en viu ningú. Explica'm, Pau, com funciona aquella consultació? Hi ha una associació que organitza això? De quina manera se funciona? Bé, això ha funcionat, no pot ser iniciativa política, per tant hi ha una societat que és de caçadors aquí al poble i van prendre interès i són ells que ho han convocat. I aleshores s'ha fet una plataforma, a més de la societat de caçadors, que hi participa gent del poble que no té res a veure amb la societat de caçadors, i jo, no com a alcalde sinó com a persona, jo m'he ficat a la plataforma per donar-li més empenta, però és una gent privada i que van dir que volien tirar això endavant. Cerdanya és una zona que és meitat francesa, meitat espanyola, entrevergada per l'espanyol. Hi ha població del costat de la Cerdanya francesa que us han qüestionat sobre aquella iniciativa? No, el que passa que també és un altre... Aquest any es fa una diada de la Cerdanya, una vegada a l'any, i aquest any també la vam fer aquí a Bolvir. I aleshores jo vaig apostar per fer un debat sobre un Consell d'Alcaldes transfronterer, o sigui que la Cerdanya única, dels 60 pobles que quasi hi ha, que féssim un Consell d'Alcaldes per determinar les coses que volíem que passés a la Cerdanya, de la frontera cap allà i de la frontera cap aquí, què teníem que fer, què eren les prioritats. Llavors d'allà va sortir que possiblement fem una televisió transfronterera, o
o sigui, una televisió de la Cerdanya, però que agafi els francesos i els catalans. Aleshores, jo penso que el que falta aquí és molta iniciativa. Vull dir que la gent es mou més per interès que no pas per patriotisme i per temes que són més transcendents. O sigui que avui mateix no ha vingut ningú de cap ajuntament, ni de França ni d'aquí. No ens ha vingut a veure ningú. Jo penso que el dia que Alp, que ho farà el 28 de febrer, que és un altre poble d'aquí al costat, a la Molina, jo iré a veure com es desenvolupa el dia. A la gent els és igual, vol dir que hi ha o sigui, el que no són diners no val res, vol dir que potser és la societat aquesta globalitzada que funciona ara pel món, i jo hi estic molt en contra perquè penso que a més de la globalització hi ha vida en els països petits i en les comarques, però costa d'arrencar-ho això. Cerdanya és una frontiera natural al Miech. Els francesos diuen això, frontiera natural. Què ne pensas d'aquella idea de frontiera natural que separa la Cerdanya en dues partides? Bueno, jo penso que d'una frontera natural a la Cerdanya no m'ho crec, perquè la frontera natural seria que això és com una cassola, que no sé què la separa, fins que arribes a la Font-romeu o bé al Coll de la Perxa fins a Bellver, és tota una comarca, vol dir que la Cerdanya no té cap sentit que es partís, però penso que el Tractat dels Pirineus els espanyols van preferir quedar-se a Flandes i donar la Catalunya Nord, que si no hagués sigut per això els francesos tampoc els interessava perquè era més ric Flandes, però l'estratègia del govern espanyol, que sempre l'hem de maleir per cada vegada que en parlem, fins aquí ens va fallar. L'òptica del moment era més important Flandes que la Catalunya Nord, i els francesos ja els hi van anar bé, però jo penso que la Cerdanya tindria que ser una Cerdanya única. Après, he portat aquí al bureau de votació la primera pàgina del jornal Le Monde. M'imagino que l'havies pas, que l'havies fotografiat. Ma és que hi ha des jornals espanyols que us han espantat per la reacció positiva o negativa? Bé, hi ha a part del referèndum, hi ha un moviment que hi ha l'Estatut, que jo penso que ja està superat, l'Estatut que aprovaran a Madrid d'aquí uns anys, d'aquí uns mesos o d'aquí uns dies, que fa 3 anys que està esperant-se que s'aprovi, ara ja està superat, però la premsa catalana, em sembla que són 53 diaris catalans, van fer un editorial fa 8 dies a favor de no l'independència, però a favor de la singularitat de Catalunya, que no és... Els espanyols es pensen que nosaltres parlem el català per fer-los la guitza. No poden entendre que tenim una llengua pròpia que té unes normes gramaticals i que és el vehicle de cohesió entre un grup de gent. Això ells no ho poden entendre, no els hi entra al cap. Llavors és complicat, i clar, com que si ets el motor econòmic i si se'n va el motor econòmic, complicat, no?, per ells. Per tant, jo penso que no, la premsa espanyola, i ara sentia la COPE, que és una emissora de Madrid, que sents parlar i se't posa els pèls de punta, vol dir, ja et ve ganes d'anar-te'n directament sense referèndum, perquè diu que hem inflat el padró, o sigui que hi ha més gent de la que hi ha. És que no tenim padró, perquè no podem donar-lo des dels alcaldes, des de l'alcaldia dels ajuntaments, no podem donar el padró. Llavors ha de venir la gent amb el carnet d'identitat i que hagi de posar Bolvir, si no, no pot votar. Llavors vol dir que diu que han inflat el padró. Bueno, doncs què els hi direm? I ara veig l'Unió Europea dins tot això? Perdó? L'Unió Europea dins tot això? Sí, bueno, això que us dic d'aquest nou partit o associació política que munta el carretera Vell, diu una nació catalana dintre de la Comunitat Europea. El que no podem és aïllar-nos a voler fer un estat trotskista al mig d'Europa. Vull dir, és que llavors sí que no té futur, entenc jo. Vull dir que el que s'ha de ser un estat socialment avançat i mirar pel benestar de la gent, però és que la moda ara no és fer invents dintre de la comunitat, i quan hi ha tants estats que ho han acordat, jo apostaria per un estat dintre de la Comunitat Europea que es digués Catalunya. Segur que tomba i ens podrem alliberar.